Gràcies, senyora presidenta. Bona vesprada, senyories. Volia dedicar les meues primeres paraules d'este nou període de sessions a dues persones que ens haurien d'haver acompanyat avui i malauradament no és així. José Ramón García Artón i José Antonio Godoy García ens han deixat este estiu de 2009. Permeten-me que els cite així, sense més, sense honorables ni il·lustres, només els seus noms. Avui estic parlant de les persones. Quan se n'anem de vacances sempre pensem que a la tornada ens hi retrobarem tots. Esta vegada no ha estat així. I la mort ens confronta sempre amb les nostres pors, amb el pas del temps, amb la pròpia. Però també ens fa conscients de la condició humana, ens fa reflexius i revela, o almenys hauria de revelar, la millor part de la condició humana. Des d'aquesta reflexió, des de la recerca de la veritat, intento avui fer este debat. Senyor president, em permetrà que les primeres paraules no hagin estat dirigides a vostè. Ara, des d'aquesta recerca de la veritat, des de la reflexió i la tranquil·litat de qui li parlava, sí em dirigisc a vostè. Fa un any començava la meva intervenció citant a Benjamin Disraeli, primer ministre britànic durant el segle XIX. Parlava ell de les mentides que empren els polítics en el govern i les dividia en tres classes, les grans i burdes mentides, les piadoses quotidianes i les estadístiques. En aquella ocasió li vaig dir que vostè practicava sense rubor totes tres, tots els dies, i que una d'elles li faria perdre les eleccions. Avui, després d'aquest inqualificable any, li dic que les meues previsions es quedaren ingenuament curtes. I respecte del senyor d'Israel, què dir-li? Si l'haguera conegut a vostè, no haguera fet una cita, haguera escrit un llibre ben gros, una compilació sobre la classe de mentides que tots els dies se poden dir. Avui ha estat novament un clar exemple. S'inventa les xifres, falseja la realitat i l'estadística. De per si ja és injusta, però en les seues xifres més encara. I sobretot no ha donat resposta a el que els ciutadans i ciutadanes avui esperaven de vostè. Així és que, vist lo vist, adequaré la meva cita d'enguany a l'interlocutor d'enguany. Un gobernante no puede mentir, mentir, mentir y seguir mintiendo. Mariano Rajoy, 27 de setembre de 2009. Senyor president, no entraré a valorar l'altura de mires d'esta cita, no se preocupe, ni la fal·làcia que amaga. És evident que un governant pot mentir, no deu de mentir. Vostè és un clar exemple. Senyor Camps, vostè ens ha mentit, però no sols perquè ens diguera que mai havia rebut tratges de la presumpta trama corrupta encapçalada pel senyor Correa, no només per això. Vostè ens ha mentit perquè ja fa un any es va comprometre a afrontar amb responsabilitat i fermesa la crisi econòmica que ens afecta. Va dir que seríem els primers en eixir de la crisi. Va dir que vostè lideraria l'eixida d'Espanya de la crisi. Igual que avui, li sona el mateix que avui. Jo li pregunte, què ha quedat de les seues paraules? On estan els diners tan cacarejats del Plan Confianza? On estan els diners per als municipis? Eixos que estan patint la crisi de manera brutal perquè la gent quan se queda sense feina, sense ingressos, quan està a punt de perdre la casa, va al municipi, que és l'administració més propera. Alguns d'ací són alcaldes i ho saben. Un índex vergonyós, jo que li dic és la renta per càpita. Vostè avui, igual que l'any passat, mentix sobre les xifres i ens diu que ha pujat. Mentida. La nostra comunitat se situa en el lloc 13. Ni la 1, ni la 2, ni la 3, ni la 5, ni la 10. 13 en renta per càpita de tota Espanya. Això és així. I la renta per càpita de per si és una estadística i per tant una mentida, perquè ja sabem lo del pollastre, veritat, senyor Camps? Si vostè se menja 2 pollastres i jo no me menge cap, l'estadística dirà que cadascú ens hem menjat un pollastre. Però va i resulta que la nostra renta per càpita està en el lloc 13, que li parlen de renta per càpita als mileuristes o aquells que no tenen cap prestació econòmica i que han de demanar els 420 euros de subsidi o aquells que ni tan sols tenen dret a demanar-los perquè es varen quedar sense prestació abans de l'1 de gener de 2009. Des del grup parlamentari Compromís li proposem que la Generalitat, mitjançant la renda bàsica de ciutadania, garantesca a tots els valencians i valencianes el salari mínim interprofessional. Els que cobren una prestació menor que tinguin dret als 420 que se'ls complemente i els que no tinguen ingressos que se'ls garantisca aquesta renda. S'apunta vostè a aquesta proposta, tant que parla de propostes? Deia vostè fa un any que la crisi era global però que Espanya tenia pitjors xifres. I tenia raó, tenia raó. Les xifres a l'estat espanyol són de les pitjors de la Unió Europea. Tenia raó, com li dic, però faça un exercici d'honestedat, si és que avui encara pot fer-lo. Reconega que al nostre territori la destrucció d'ocupació interanual és la segona més alta d'Espanya, després d'Aragó, segons dades de l'INEM. En l'últim any, l'increment de desocupació registrada se situa en un 57,45%. En el que portem de legislatura, vostè ha doblat les xifres de parats a la nostra comunitat.
s'han doblat. En l'últim trimestre, el segon de 2009, l'enquesta de població activa revela que la nostra era de les comunitats autònomes on més creixia la desocupació, també molt per damunt de la mitjana estatal, molt per damunt fins i tot de comunitats amb paro estructural com és Extremadura. I novament, per damunt de la mitjana estatal, al nostre país se destrueixen el doble de contractes que a la resta d'Espanya, un 22% front a un 10%. Dit d'una altra manera, es destrueixen el doble de contractes. Senyor Camps, Espanya està pitjor que Europa, però la nostra comunitat, eixa en la que vostè hauria de governar, està molt pitjor que Espanya. Té vostè alguna responsabilitat en això? Pensa assumir que la seva gestió econòmica és nefasta? Potser per això no està el vicepresident econòmic. I per molt que la senyora Miró se sente en l'escó del senyor Font-de-Mora, el senyor Font-de-Mora se sente en l'escó del senyor Flores i el senyor Flores se sente en l'escó del senyor Cotino, sabem que falta el vicepresident econòmic. Per molt que vostès vulguin tancar el hueco perquè no sembli que n'hi hagi fissures en el PP, que tots sabem que les n'hi ha. Sèntense en els seus escons, per lo menos. No ha vingut el vicepresident econòmic, igual perquè té vergonya de plantar-se avui així i sentir les coses que vostè ha dit. No hi ha roses sense espines, senyor Camps. Si abans, en el 2006, s'apuntava la creació d'ocupació, ara s'ha d'apuntar aquesta sangria a la que vostè assisteix atònit i, mentrestant, aproven els expedients de regulació d'ocupació. Des del nostre grup parlamentari el comminem a que el seu govern no aprova ni un sol ERE a empreses que han rebut finançaments públics per al manteniment dels llocs de treball. Ford o Celestica han rebut diners de la Generalitat i han de complir. No podem aprovar aquests expedients de regulació d'ocupació. Negociació col·lectiva, sí. Recerca de solucions negociades, també. Acomiadaments, no. I menys quan sabem que estan fent-se hores extraordinàries i que la producció no s'ha ressentit. En la seva mà està evitar-ho, però la nostra factoria més emblemàtica no pot aprovar, no deu aprovar, un ERE d'acomiadaments. Ni una idea ha tingut el seu govern en matèria econòmica, ni una acció, ni un euro de veritat. Només anuncis, paper mullat, fum, que venen dia a dia des dels faristols del Partit Popular, des d'aquests faristols en què anuncien la baixada d'impostos, com avui, l'enèsim recordatori de l'impost de successions. Totes les mesures fiscals del Partit Popular, totes sense excepció, sempre han beneficiat als més poderosos, als que més poder adquisitiu tenen. Mai han redistribuït la riquesa. I dit siga de pas, tenen vostès un aliat en el govern, els dissenyadors del discurs del govern central, que anuncia una pujada d'impostos als més rics, després anuncia la pujada de l'IVA, mesos després d'haver eliminat l'impost de patrimoni que sí que gravava els rics. Amb aquesta política fiscal del govern central no m'estranya que vostès intenten traure pit. Nosaltres, des de Compromís, proposem mesures de progressivitat fiscal, la primacia dels impostos directes. És una irresponsabilitat l'anunci que ha fet este matí en quant a l'IRPF, a més de ser injust i d'afavorir, com sempre, els que més tenen. Només un sistema fiscal que redistribuïsca la riquesa pot enervar les preocupants tendències del mercat actual. Senyor president, ens ha mentit, però no només perquè va dir que des que vostè és president de la Generalitat mai ha acceptat un regal en consideració de la seva funció per a la consecució d'un acte no prohibit legalment. Ara que pense, igual van formular mal la pregunta. Teníem que haver preguntat si els havia rebut per a un acte sí prohibit legalment, a tenor de lo que està apareguent estos dies en els mitjans de comunicació, però siga com siga, no només en això ens ha mentit. Vostè ens ha mentit perquè ha dit reiteradament que apostava per l'educació, la qualitat, la investigació i el desenvolupament. Anuncien vostès avui també que en aquesta comunitat els llibres de text són gratuïts en primària. Mentida. Mentre els pares i mares hem de veure que el xec escolar a dures penes cobreix la meitat dels llibres i del material ni parlar-ne. Parla vostè de la importància per al seu govern en educació infantil, mentre baixa la subvenció a les escoles de 0 a 3 anys, encarint d'esta manera l'educació per als pares i mares, i no ofereixen suficients places públiques ni concertades en la franja de 3 a 6 anys, quan tenen l'obligació d'oferir-les. En tot el nostre territori la situació és dramàtica, segons els sindicats. Diu vostè que des del PP defensen el futur dels nostres fills. Mentida. Condemnen a 18.000 alumnes a estudiar en barracons, barracons que per cert avui s'han inundat. No només el túnel s'inunda, veig vostè, els barracons també. I per molt que ens pinten de colors, els barracons són i no són un lloc adient per a que estudien els nostres fills i filles.